2. Si només fossis un número, un petó no dependria de tu. L'amor és cosa teva. Si no fos per tu, no hi hauria rivalitats. No hi hauria victòries. Per no haver-hi, no hi hauria ni discussions. Sense 2 no hi ha emoció, ni dubtes, ni diferència. Ets el doble i la suma. Ets més. Ets millor. Gran Via 2.